Vicente Vallejo i Ángel Cruz van ser els guanyadors del tercer campionat de pàdel de Vandellós. En segona posició van quedar Salvador Subirats i Jaume Arbós. En aquest torneig hi van participar vuit parelles. Va començar a les 10 del matí i va acabar sobre les 7 de la tarda quan es va fer l'entrega dels trofeus als guanyadors. El campionat de pàdel de Vandellós està organitzat pel Centre Cultural Esportiu i Recreatiu del Poble amb la col·laboració de l'àrea d'esports de l'Ajuntament del municipi. Fem un set de de, de set jocs. I llavors, doncs, bueno, ja és eliminatori, però la primera fase eliminatòria, i després diuen, doncs, bueno, i unes semifinals i una final. I després doncs, bueno, fem l'entrega de trofeus i bueno, una mica doncs, esperem doncs, que a tothom li hagi anat bé. Han fet una mica d'esforç perquè tothom pogués doncs, jugar al seu partit, ja que hi ha gent doncs, que pel matí el té ocupat. I en principi tots doncs, bueno, doncs, doncs han ficat d'acord i la cosa va endavant. La bona acollida que té cada edició d'aquest torneig fa preveure que se'n faci una quarta.